3 minutets per a les 7:30 de la vesprades. Gràcies, Carolina. Gràcies, Juan. Si vos sembla, el que anem a fer ara és obrir una finestra per veure en esta tanda de directes on estarem d'ací a no res. Ahir veuen els meus companys, Sandra i David. En primer lloc, ens n'anem cap a Xirivella. Ja sabeu que a Xirivella és on s'elaboren les millors trompetes del món, però avui no estarem allà per trompetes, sinó per un altre assumpte. Sandra, què veurem a Xirivella? Bona vesprada. A Xirivella avui tenim molt de talent i el tenim sobre aquest escenari. Així tenim els participants i les participants d'Interpreta, un concurs de joves intèrprets, del qual en altres edicions han eixit veus com, per exemple, la de Melanie, coneguda per ser la guanyadora de programes televisius com La Voz Kids. També estem esperant Alejandro Parreño, exconcursant d'Operació Triunfo, que també serà membre del jurat. Per tant, després parlem amb els protagonistes i vos contem més coses. I ara, si vos sembla, tornem a reprendre les nostres connexions, ara en clau cultural. De tots és coneguda que la trajectòria de grans professionals, sobretot grans intèrprets de la cançó, ha començat amb xicotets certàmens o concursos de talent. És per això que la localitat de Xirivella ho sap ben bé i ha celebrat un concurs de joves intèrprets. Allà tenim la nostra companya Sandra Calabuig per donar-nos tots els detalls d'este concurs, d'esta vesprada musical i saber com està el planter valencià. Connectem amb ella. Bona vesprada, Sandra. Com va la cosa? Hi ha nèrvits? Bona vesprada, sí, Joan. Com bé has dit, tenim un bon planter, perquè així tenim sobre l'escenari 14 xiques i xics que venen avui a demostrar que valen i molt. Ells interpretaran un tema i després serà valorat pel jurat. El concurs és Interpreta i, com bé has comentat, és de joves talents. D'ací han eixit veus com la de Melanie, coneguda per tots per ser guanyadora de La Voz Kids. I avui també així, esta nit, en el jurat, tindrem a reconeguts cantants i concursants com va ser Alejandro Parreño, el valencià d'Operació Triunfo. Però perquè es conte més detalls, tenim així a un dels membres de l'organització de Xirivella Sona, que ells es poden contar un poc. Fa 13 anys va sorgir aquesta iniciativa i quin ha sigut el balanç des d'aquell moment fins ara? Pues el balanç ha sigut molt bo perquè cada any s'inscriveixen molts més participants, es fa una preselecció prèvia a lo que és la gala final i aquest any exactament hem tingut que fer 2 dies perquè no ha donat temps a fer en uno. Esta nit és la gala, mira, acompanya'm, Salva, i pugem, així també podeu conèixer els participants. Esta nit és la gran gala, ja han passat un procés de selecció tots ells. El que van a fer ara és proves d'audició i després a les 10 començarà eixa gran gala d'on eixiran els guanyadors. Així jo tinc, ara en aquests moments estan fent-los unes xicotetes indicacions, tenim així alguns dels participants. Hi ha 2 categories, no, Salva? 2 categories, junior y absoluta. Junior de 6 a 13 años y absoluta de 14 a 35, el rango que se suposa que és la joventut. I què valorarà el jurat esta nit? Pues sobretot la interpretació i transmetre la cançó, a més de lo que és la veu. A veure si ara... Sí, Joan, parlem en ells i elles... Sí, no, i a banda que cal que tota la gent sàpiga que van a tindre un jurat ben exigent i de luxe. Sí, clar, el jurat, entre ells, tindrem experts de la cançó, del món de la música, i com no també, com jo comentava abans, Alejandro Parreño, que formarà part d'aquest jurat també, que serà qui valorarà aquestes veus que tenim per ací. Jo, si vos sembla, com el comentava Joan, podem parlar amb alguns d'ells, a veure un poc quina és la seva trajectòria. A veure per ací, hola. Hola. Des de quan et dediques o t'agrada el món de la cançó? Sempre he cantat, però així més professional. Duc 3 anys presentant-me a concursos i anem a provar-s'ho avui. Molt bé, i d'on eres tu? De Vilamarxant. Molt bé. El concurs està obert per a molts participants, així tenim alguns. Sí, Joan. Que tenim un micròfon de categoria d'un color meravellós, ben xulo, ben preciós, que ens agradaria que l'estrenara una veu en directe, no? Perquè vagin soltant-se i escalfant. Sí, clar que sí. Evidentment, si
han de cantar, els hem d'escoltar. Això no hi ha cap dubte. I així, per exemple, us vull presentar un cas curiós i així podrem veure que algunes coses com la veu també passa de mare a filla. Tenim a una xiqueta que té 7 anys, que és la més menuda de la categoria. Hola, com el diuen? Daniela. Daniela. I després tenim a sa mare. A sa mare. Hola, què tal? Jo soy Vanessa. I si voleu les podem escoltar. A veure, què vas a cantar tu? un family duo. Ens pots cantar un trosset? Probablemente ya de mí te has olvidado y sin embargo yo te seguiré esperando. No me he querido ir para ver si algún día que tú quieras volver me encuentres todavía. Molt bé, això està perfecte, perfecte. Un aplaudiment. Molt bé. I suposa que igual també voleu escoltar a la mare. Clar, a veure per la mare saber què t'has preparat per estar... d'on li ve a la Yo filla tengo la una veu. canción preparada que se llama Lady Marmalade. Si queréis os canto un trocito. Vale, va, a veure. Kitty, kitty, ya, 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 baby. Kitty, kitty, ya, ya, yeah. Mocha chocolate, baby. Real Lady Marmalade. Voulez-vous coucher avec moi, c'est ça? Ja heu vist, ja heu vist. La cosa està molt renyida per ací. I a veure, jo crec que igual podeu cantar alguna coseta, no sé si algo tots junts que tinguem preparat. No sé, estem improvisant, A veure, un grupet i així cantem per acomiadar per als nostres companys de Punt Directe. Vinga, junteu-vos tots Sandra, directora. i ja, comencem. ¿Estribillo? Por ella que me da todo el afecto que le sale. A veces pega de verdad, pero es un puño que no duele. Vivo por ella que me da, no es valor y lealidad. Si és que som terra d'artistes i nosaltres veiem un escenari, un entaulat, i ens falta l'aire per pujar-nos i demostrar tot el que tenim dins. I ens agrada expressar-nos això, cantant, ballant, en qualsevol disciplina artística.